El setè Festival de Jazz d'Empúria Brava ha començat amb la veu de la Nova Orleans Trícia Boté, una cantant de música de jazz excepcional que ha actuat acompanyada d'un sextet en la formació instrumental clàssica. El concert, que enguany ha canviat ubicació, s'ha fet al Passeig Marítim i s'ha omplert de gom a gom. Boté ha interpretat temes molt populars del jazz abocant a grans de la música. El festival, que és d'entrada gratuïta, continuarà els dies 17 i 24 d'agost. El dijous 17 d'agost, el saxofonista Toni Solà, amb el seu quartet, i la cantant Susanna Scheiman oferiran un sensacional duet amb estil propi i fusió entre els dos músics. En el darrer dia del festival, el dijous 24 d'agost, tancarà l'edició el tribut a Benny Goodman i Lionel Hampton, amb una nova formació de músics enamorats de l'estil del jazz, que interpretaran músiques de l'era del swing dels anys 40. Per anar fent boca, a continuació us deixem amb un fragment del concert d'ahir. I want somebody who wants.